Esquerra Republicana ha recordat els 5 anys del 20 de setembre del 2017 en un acte als Jardinets de Gràcia, el dia en què van detindre el repitent Lluís Salvadó quan era secretari d'Hisenda, però també altres càrrecs de la Generalitat. Ara els aforats ja se troben a un pas del judici al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Estem ja en una fase final de la instrucció, ja tenim la terna de jutges que ens ha de jutjar determinada i estem... a punt, segurament se produirà durant el mes d'octubre, de tenir damunt de la taula els escrits d'acusació, on Vox, repeteixo, Vox i la Fiscalia determinaran quins són els anys de presó que ens demanen. Des de la formació han recordat a més que hi ha més d'una vintena de persones que podrien entrar a presó per l'organització de l'1 d'octubre. En aquests moments hi ha 21 persones que estan a diversos jutjats i també al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que estem acusats de delictes com a malversació que porten aparellats molts anys de presó. 21 persones que en aquests moments estan acusades per l'organització de l'1 d'octubre que podem anar a la presó. Tant Oriol Junqueras com Marta Rovira han qualificat el 20 de setembre com el cop a la direcció política del referèndum.